Hola, bon dia a tots. Avui és un dia especial. Tinc al meu costat el Jordi Pessarrodona i és amb molt de gust. Gràcies per ser i compartir un moment amb nosaltres. Avui sentirem el teu parer, el teu punt de vista sobre l'evolució del Consell per la República. A veure com tu pots explicar-nos el teu sentiment cap a aquesta evolució. Sí, primer, moltes gràcies. Primer, gràcies a Catalunya del Nord, que esteu fent una feina ingent des de fa molts anys treballant. Us devem moltes coses, els catalans del Nord, perquè sense vosaltres hauria estat impossible l'1 d'octubre. I des d'aquest agraïment, dir-vos que per mi el Consell per la República és la democràcia absoluta. El que venim predicant moltes vegades de les llistes obertes, això serà en l'Assemblea de Representants. Per tant, la gent podrà votar la persona i no un partit polític al darrere. O sigui, aquí no et representa un partit, sinó et representes a tu mateix. Aquesta democràcia que portarà aquesta Assemblea de Representants penso que és una eina imprescindible per constituir la República Catalana. Segona eina imprescindible que té el Consell com a força. També té el fet que està a l'exterior, que per tant les urpes de l'estat espanyol amb la seva justícia manipulada d'herència franquista no poden putinejar a l'exterior. I com que a Europa la democràcia la convaliden molt, ens reforçarà moltíssim aquesta eina des de l'exterior, que podrem constantment treballar per la construcció de la República. I torno a posar en èmfasi el que deia, aquesta Assemblea de Representants no deixa de ser un Parlament de facto, que per tant aquí es triarà el president i el president triarà el seu Consell de Govern. Més democràcia crec que és impossible. Per tant, felicitar-nos que existeixi el Consell per la República, que ara ja faci la primera Assemblea de Representants. I penso que aquesta primera Assemblea de Representants, no ho descarto gens, puguin fins i tot en aquests 2 anys veure coses extraordinàries que passin també a la Catalunya del Sud. La pregunta que fem sempre a tots els entrevistats i entrevistades amb qui hem compartit un moment és aquesta de dir quin article us veu molt de gust veure escrit a la Constitució de la República Catalana que tindrem d'aquí poc. A mi m'agradaria que l'article que sortís digués s'ha constituït en el cor d'Europa, un petit país d'Europa constitueix una república amb els drets socials més extraordinaris que hi ha en el segle XXI, feminista, integradora, igualitària. Aquest és l'article que m'agradaria veure. I que també reconegués que era una de les democràcies més antigues d'Europa i que ara es torna a consolidar després de molts anys de repressió. Per tant, és aquesta república catalana socialment justa i feminista. Moltíssimes gràcies. M'encantaria més. I una cosa més, la República Catalana és extensa. Per tant, recuperació, com no, dels territoris ocupats per l'estat francès. Per tant, totalment Catalunya Nord integrada dintre de Catalunya, com ha estat sempre de facto, però que no real. Moltes gràcies. A vosaltres. Faig un afegit. Si portar un nas de pallasso és delicte, ho diem ben clar. Tots som delinqüents. Salut i revolució. Gràcies. A vosaltres.